Primera trobada institucional entre el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Tots dos mandataris han intercanviat impressions sobre les actuals necessitats polítiques en una reunió celebrada aquest dijous al Palau de la Generalitat. La Bauman Oficina Jove s'estrena com a oficina jove del Vallès Occidental. Junt amb la de Sabadell oferirà l'atenció integral necessària per al desenvolupament personal i social dels joves. Tots dos punts responen al desplegament a la comarca de la xarxa nacional d'emancipació juvenil de la Generalitat. Serà d'aquí a una setmana, el dia 21 d'abril, quan s'intentarà buscar un acord entre el comitè de la companyia Mina Pública d'Aigües de Terrassa i els partits polítics. Comissions obreres i treballadors volen una proposta de resolució per garantir llocs de treball i drets laborals. Diuen que tots els partits els han modificat el text que havien presentat. No volen que se'ls instrumentalitzi. L'Arxiu Municipal amplia el seu catàleg amb el fons fotogràfic de Joan Viernès, una extensa recopilació de documents gràfics, principalment de temàtica esportiva, que el fotoperiodista Terrassenc va fer als anys 50 i 60. Bona nit. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha proposat aquesta tarda al president de la Generalitat Carles Puigdemont la constitució d'un Consell de la Regió Metropolitana de Barcelona, un òrgan que representaria un centenar de municipis amb una població total d'uns 5 milions d'habitants. Primera trobada institucional entre el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Durant poc menys d'una hora, Puigdemont i Ballart han intercanviat impressions sobre les actuals necessitats polítiques en una reunió celebrada aquest dijous al Palau de la Generalitat. Entre les principals propostes, l'alcalde ha suggerit la creació d'un Consell de la Regió Metropolitana, un òrgan que representaria un centenar de municipis amb una població total de 5 milions d'habitants. La veritat és que ha sigut una trobada molt cordial, un president doncs, molt afable i molt obert a analitzar i estudiar doncs, totes les reivindicacions que venen del, del món local. I sobretot també he notat molt el fet que hagi sigut alcalde. No? Aquest fet doncs, el fa més proper a les necessitats de, del territori, dels municipis, i també eh, en referència al que, al que és el debat que en aquests moments s'està doncs, donant lloc a diferents àmbits de l'àrea metropolitana, amb no? l'alcaldessa de Barcelona que proposa una elecció d'un president de l'àrea metropolitana de forma directa, un FEM Vallès que també està proposant en aquests moments la fusió dels vallesos, i el que li ha proposat al en el, en el president és que, que convoqui ell com a president de la Generalitat un, un consell d'alcaldes i alcaldesses de tota la regió metropolitana. L'alcalde Ballart també ha detallat alguns dels temes que s'han tractat en aquesta primera presa de contacte. En aquest sentit, el desenvolupament de les obres de la B40 ha estat un dels capítols més rellevants. Ballart ha explicat el compromís adquirit pel president per buscar un consens sobre aquesta infraestructura, així com en altres assumptes de caire municipal. Hem parlat també doncs, de, del deute que té la Generalitat amb, amb els ajuntaments, que és veritat que de 21 milions hem passat a 9, que s'ha baixat, però que evidentment encara demanem que se'ns paguin aquests 9 milions que, que se'ns deuen. Hem parlat d'aspectes socials, hem parlat també de la situació de, del dèficit de l'Hospital de Terrassa, aquests 33 milions de dèficit acumulat que té l'Hospital, i la voluntat per part de, del president d'intentar doncs, incidir amb el CatSalut i amb la Conselleria de Salut per intentar resoldre-ho. L'alcalde ha valorat molt positivament la trobada amb Carles Puigdemont, a qui ha convidat a fer, tan aviat com sigui possible, una visita institucional a Terrassa. Canviem de tema. Una reunió el dia 21 buscarà un acord entre el comitè de mina i els partits polítics. Comissions Obreres i Treballadors volen una proposta de resolució per garantir llocs de treball i drets laborals. Diuen que tots els partits els han modificat el test que havien presentat. No volen que se'ls instrumentalitzi. Comissions Obreres i el Comitè d'Empresa de Mina volen portar al proper ple municipal una proposta de resolució que garanteixi els llocs i les condicions laborals dels treballadors, sigui quin sigui el model de gestió. El sindicat, però, ha dit que de moment no s'han posat d'acord amb cap dels partits amb representació al consistori i que tots ells els han modificat el text que havien proposat. Per això hi ha convocada una reunió entre totes les parts el dia 21. És evident que és una dificultat que no aprovin la proposta de resolució tal com l'hem redactat, que només pretenia garantir el que us vam explicar, que són els llocs de feina i les condicions laborals, no deia gaire més la nostra proposta, i com no entenem ben bé el per què, doncs els, els citem i suposem que hi haurà la capacitat d'arribar a acord. I quan arribem al compromís amb, amb la plantilla... L'únic que poden extreure és una voluntat política de mantindre, és així, eh? literalment, de mantindre la, la plantilla d'ocupació actual de l'empresa Mina, pues, eh, l'han cagada, per donar-me l'expressió, però nosaltres no volem voluntats, volem certeses. La queixa de Comissions Obreres i del Comitè va més enllà i creuen que els partits han intentat instrumentalitzar aquesta demanda per aconseguir altres objectius. Incluso no ha hagut algun redactat alternatiu a la proposta que nosaltres hem enviat que ens centrava més en el que devia aportar la empresa de documentació que compromís real amb, el, amb la plantilla de, de mina. Llavors, nosaltres, resolucions d'aquestes, doncs, com pots entendre, no, no, no podem estar no d'acord. El comitè insisteix que no vol adoptar cap posicionament polític respecte a la gestió i que només demanen les mateixes condicions laborals en cas d'una subrogació del servei a l'Ajuntament. Más allá de si se municipaliza o no se municipaliza, el servicio nosotros no vamos a entrar. Es una decisión política y la tienen que decidir ellos, junto con la empresa, si llegan a un acuerdo o no llegan. Nosotros no vamos a entrar. Nosotros pedimos el compromiso con los trabajadores. El dia 28, dia del ple, els treballadors faran una manifestació que sortirà a les 5 de la tarda de minar i acabarà el Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. La Bauman Oficina Jove s'estrena com a Oficina Jove del Vallès Occidental. Junt amb la de Sabadell oferirà l'atenció integral necessària per al desenvolupament personal i social dels joves. Tots dos punts responen al desplegament a la comarca de la xarxa nacional d'emancipació juvenil de la Generalitat oferir l'atenció integral necessària per al desenvolupament personal i social dels joves. Amb aquest objectiu s'ha posat en marxa la Bauman Oficina Jove com a Oficina Jove del Vallès Occidental, que juntament amb un altre Sabadell donaran un servei coordinat. Tots dos punts responen al desplegament a la comarca de la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil de la Generalitat. Aquest dijous se n'ha fet la inauguració institucional amb la presència de responsables polítics de les diferents administracions. Tots han coincidit a destacar la importància de disposar d'aquesta eina d'informació, assessorament i acompanyament en el procés d'emancipació. Que les oficines joves siguin veritables portes obertes a les oportunitats pels joves. Que aquí els joves sàpiguin que trobaran tota aquella informació que necessitin, aquest recolzament, aquell acompanyament i aquell suport per poder desplegar el seu projecte de vida. Els joves han de ser una prioritat, han d'estar a l'agenda de, tots els, de totes les administracions perquè és absolutament necessari i prescindible dotar-nos de recursos per facilitar, com deia abans la directora general, que puguin desplegar el seu propi projecte vital. Cada municipi ha de fer una, una feina interna, tiene que hacer ese ejercicio de, de, de creer los jóvenes y hacerlos protagonistas reales de las políticas de juventud. Yo creo que solo así eh, conseguiremos hacer políticas reales de juventud y que se adapten a las necesidades de los jóvenes. Fins ara, les oficines municipals de Terrassa i Sabadell han esdevingut els punts de referència en l'atenció a la població jove al Vallès Occidental. El 2015 hi van passar unes 40.000 persones. El Consell Comarcal, per la seva banda, possibilitarà els espais de coordinació i col·laboració a la posada en marxa d'aquestes noves oficines. Ciutadans insta l'Ajuntament de Terrassa a que sol·liciti a la Generalitat que pagui els seus deutes amb la ciutat. Segons el portaveu del grup municipal Javier González, els 9 milions d'euros que l'administració catalana deu a Terrassa servirien per fomentar la indústria i la creació d'ocupació, així com per millorar les infraestructures dels polígons i el manteniment urbà. El regidor destaca que cal que la Generalitat liquidi aquesta quantitat de diners per evitar tensions de tresoreria al Consistori. La Formació Taronja farà aquesta proposta a la resta de formacions en la propera Junta de Portaveus. La Generalitat vol impulsar la T-Mobilitat per superar les disfuncions que existeixen en el preu del transport ferroviari a l'àrea metropolitana de Barcelona. En una reunió del Consell d'Administració de l'ATM ha proposat l'increment de control públic en aquesta concessió amb l'objectiu de donar més garanties a aquest nou instrument. La idea és que la T-Mobilitat entri en vigor entre el 2017 i el 2018 i que permeti acabar amb l'actual sistema tarifari per corones. Les parts implicades ja treballen per determinar les bases tecnològiques d'aquesta nova modalitat. Aquesta és, si més no, la resposta de l'administració catalana a la petició iniciada a la plataforma Change.org perquè Terrassa passi a la zona tarifària 2. I és un sistema intel·ligent que al final acabarà fent una tarifa final, de final de mes, que s'ajustarà molt a la realitat de cadascun dels usuaris i per tant podrem tenir un dels sistemes més avançats, més moderns, al servei de la gent del conjunt d'Europa. Fa un pas molt important perquè aquest pot ser el projecte més important en matèria de transport públic que hi haurà a Catalunya en les properes dècades, faci un pas endavant ja de manera definitiva. El Parlament de Catalunya ha aprovat que es replantegi el projecte del quart cinturó i que aquest replantejament es faci des dels territoris afectats al Vallès Occidental i també l'Oriental, demanant les partides necessàries al Ministeri de Foment. Així ho estipula la proposta de resolució de Catalunya Sí que es pot, aprovada per la Comissió de Territori. La coordinadora d'Iniciativa per Catalunya Verge, Marta Ribes, l'ha justificat dient que el Quart Cinturó és un projecte caduc, propi dels anys 60 i que necessita una actualització. A més tots els grups, excepte la CUP, han acordat fer les gestions oportunes davant el Ministeri perquè executi les obres compromeses en els pressupostos de l'Estat per finalitzar el tram entre Olesa de Montserrat i Vila de Cavalls, de la B40, unes obres que la ministra Ana Pastor no preveu que s'acabin abans d'un parell d'anys. El compromís de celebrar un referèndum vinculant per decidir el futur polític de Catalunya continua sent una de les directrius d'Iniciativa per Catalunya Verds. Així ho va decidir el Partit Ecossocialista aquest passat cap de setmana. Aquests i altres punts s'han explicat als militants de Terrassa i Rodalies aquest dimecres a la tarda. Després de la celebració de l'onzena Assemblea Nacional d'Iniciativa per Catalunya Verds, els representants de l'àmbit territorial de Terrassa s'han reunit aquest dimecres per explicar les noves directrius acordades pel Partit Ecossocialista el regidor de Terrassa en Comú, Emiliano Martínez, el membre de l'executiva local, Manel Pérez, i el regidor de Viladecavalls, Carles Rodríguez, han exposat les decisions preses durant el cap de setmana, entre les que destaca el compromís de celebrar un referèndum vinculant per decidir el futur polític de Catalunya. Si hi ha d'haver una nova relació, Catalunya-Espanya, doncs la forma més legítima i més eh, la que passa a tot arreu, a totes les les democràcies avançades d'Europa de, de i de la resta del món, eh, això passa per un referèndum. Un referèndum vinculant en què, en què això, que s'avanci, que siguin els, els ciutadans qui decideixin quina ha de ser aquesta nova relació. Iniciativa per Catalunya Verge també aposta per la confluència entre els diferents actors polítics i socials d'esquerres amb la intenció de consolidar un subjecte polític únic de cara a propers escenaris electorals. Un altre dels punts acordats és el d'enfortir el caràcter ecosocialista del partit amb l'increment de propostes mediambientals i diversitats igualtat de gènere, així com garantir la protecció de les polítiques socials davant les retallades. L'Arxiu Municipal amplia el seu catàleg amb el fons fotogràfic de Joan Viernés. Les seves filles han donat més de 17.000 clichés negatius, la majoria de temàtica esportiva. Són fotografies que va fer el fotoperiodista Terrassenc a la dècada dels anys 50 i 60 del segle passat. Unes fotografies molt valuoses, ja que deixen constància de molts esports que es practicaven en aquella època a la nostra ciutat. L'arxiu municipal de Terrassa ha vist ampliat el seu catàleg amb la incorporació del fons fotogràfic Joan Viernes i Jornet. Es tracta d'una extensa recopilació de documents gràfics, principalment de temàtica esportiva, la qual consta d'un total de 17.633 clichés negatius. Les filles del fotoperiodista Terrasen, Joana i Montserrat Viernes, han signat el conveni de donació del fons juntament amb el tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, en un acte celebrat aquest dimecres a la sala de premsa de l'Ajuntament. Per nosaltres és desprendre'ns d'algú amb la qual hem viscut, hem crescut, ens hem educat, eh, forma part de la, nostra, de la nostra vida, en el fons, el que hem deixat aquí. Però també ho hem fet perquè hagués sigut algo que ja ho haguera fet el meu pare, també un home molt generós, un home que ha estimat Terrassa tremendament i que a través de l'esport pues, ha fet coses molt importants, vull dir, en, en tot, totes les especialitats esportives que s'hagin fet a Terrassa i fora de Terrassa, pues, allà hi havia el viernes. No? Joan Viernes i Jornet va fotografiar tot tipus d'esdeveniments esportius a la ciutat, majoritàriament durant els anys 50 i 60 del segle XX. L'arxivera en cap, Teresa Cardallac, ha explicat el valor que té aquest material gràfic per a l'arxiu de la ciutat tenir un fons temàtic d'aquesta aquest, manera. En, a més a més que hi ha fotografia de tots els esports, de boxe, de tir, de waterpolo, de hockey, de, de... Terrassa tenia, i té encara, un... és una ciutat esportiva, això això és cert. I aleshores és, per nosaltres és molt interessant, perquè realment la fotografia esportiva no arriba gaire en els arxius. Viernes va treballar com a corresponsal de la comarca per a El Mundo Deportivo. A més, el fotoperiodista Garenc també va col·laborar amb publicacions com el Diari de Barcelona i Terrassa Informació, entre d'altres noticiaris de l'època. Prenent el relleu generacional, la seva filla Joana va heretar la passió per l'ofici i actualment és considerada la primera dona espanyola que es dedica professionalment a la premsa gràfica. Doncs bé, com acabem d'escoltar, Joana Viernès va seguir les passes del seu pare i es va convertir en la primera dona espanyola dedicada professionalment al fotoperiodisme. La Terrasenca, de 81 anys, va trencar els estereotips masclistes del franquisme, convertir-se en una pionera en un àmbit reservat fins aleshores a homes. Ara el Cinema Catalunya ha estrenat Una entre tots, l'apassionant retrat de la seva vida. Una entre tots és un reflex biogràfic i alhora un merescut reconeixement a la carrera professional de Joana Villarnés considerada la primera dona espanyola que es va dedicar professionalment al fotoperiodisme, aquesta terrassenca de 81 anys ha vist com aquest dimecres s'estrenava a la seva ciutat natal el documental que retrata la seva vida. Concretament ha estat al Cinema Catalunya la sala escollida per projectar aquest Una entre tots, títol que fa referència a la capacitat de Joana Viernes per sobreposar-se als estereotips masclistes tan habituals durant el règim de general Franco. Bueno, això, això era bastant difícil, sobretot fins als anys 66 que ja començava a evolucionar tot una mica, però mentrestant doncs, va ser difícil perquè doncs, arribava, per exemple, a fer algun acte polític perquè m'enviava el diari i els grisos, la, la policia d'aquell moment, em feien fora de seguida perquè era una dona i, i havia de lluitar i jo sempre dient bueno, no, vegui, no mireu la dona, mireu el futur, estic fent una feina per un, per un diari, per un mitjà que m'estan demanant. Aquest reportatge audiovisual de 72 minuts de durada ha estat codirigit per Òscar Moreno i Jordi Rovira. Aquest últim reivindica l'esperit de lluita de Viernes com un dels principals valors que s'han volgut reflectir en el documental. Jo penso que és important reivindicar els pioners. Moltes vegades veiem que hi ha hagut lluites que han costat molt i ens oblidem dels primers que han estat allà obrint camí, que moltes vegades, com la Joan, no sabia que era pionera i el temps és, que posa, és qui puja les coses al seu lloc la Joana va haver de lluitar contra els prejudicis i això s'ha de fer molta gent. Sense aquella gent no hi hauria eh, moltes de les coses que trobem com normals. Una entre tots és el resultat d'un projecte que s'ha finançat en part gràcies a un procés de micromecenatge a través de la plataforma Verkami i en el que hi han participat nombroses personalitats com els cantants Rafael o Joan Manuel Serrat, l'actor Josep Maria Pou, el cuiner Juan Maria Arzac o el periodista José María García. Després de tres anys de producció, el documental s'ha fet realitat i la vida d'aquesta fotoperiodista pionera en el seu gènere ha passat del clitxé negatiu a la gran pantalla. El Centre de Normalització Lingüística organitza un concurs sobre Ramon Llull, coincidint amb els 700 anys de la seva mort. Cada dia es va penjant informació sobre l'escriptor mallorquí, tant als passadissos del vapor universitari com a Facebook i Twitter. Aquest 2016 fa 700 anys que va morir Ramon Llull, un dels primers escriptors literaris en llengua catalana. Va ser filòsof, teòleg, professor i missioner. Per donar a conèixer la seva obra, el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí ha posat en marxa un concurs. Segueix la pista de Ramon Llull, va penjant cada dia informació sobre l'escriptor mallorquí, tant als passadissos del vapor universitari com a Facebook i Twitter. En total són 12 temes. El proper 21 d'abril, a les 7 de la tarda, en una de les aules del vapor, es farà un concurs de preguntes sobre aquesta informació. Per participar-hi cal fer-ho amb el mòbil a través de l'aplicació Kahoot. Cada pregunta serà de resposta múltiple i la rapidesa serà indispensable. Tothom qui vulgui participar, això sí que és important, cal venir aquí, és a dir, el podem seguir com sigui, eh? no cal que vinguem a veure els pòsters, però sí que el dia 21 s'ha de venir aquí al centre i aleshores el que farem és el concurs. La regidora d'Educació i també presidenta del Centre de Normalització Lingüística, Rosa Rivera, ha destacat els valors que fa set segles tenia Ramon Llull i que considera que avui encara són vigents. Hi ha un valor que ens fa especialment proper. En una època en què els conflictes entre individus, entre els pobles, es resolia amb l'ús de la violència, el Llull, què previcava amb el Llull? doncs defensava el diàleg, el diàleg en contra de la violència eh, i el diàleg amb la força de la paraula i dels arguments per convèncer els altres. Per participar al concurs no cal inscripció prèvia. Els guanyadors s'enduran vals de compra i entrades per veure un dels espectacles del Centre Cultural. Coincidint amb la setmana de la lluita camperola del Vallès Occidental, se celebra fins al 17 d'abril a Terrassa i Sabadell la tercera fira agroecològica del Vallès. La fira serà aprofitada per productors, associacions i consumidors ecològics perquè en el darrer dia a la plaça Vella donin a conèixer el treball ecològic, social i local que desenvolupen en el seu dia a dia. Per aquest motiu també s'inclouen tallers i xerrades durant aquests dies per tal que sigui un espai de visibilitat d'aquestes iniciatives. Així, aquest dimecres a la tarda s'han pogut veure a la mateixa plaça Vella tota una varietat de cistelles ecològiques. El 17 d'abril és el dia de la lluita camperola arreu del món. El certamen serveix de parador de les iniciatives locals que estan lligades a la producció agrària ecològica, als grups de consum responsable i l'economia social i solidària. Els Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal de Terrassa han detingut els màxims responsables de dues associacions canàbiques de Terrassa per tràfic de drogues. En total s'han detingut 9 persones que han quedat en llibertat a l'espera de judici. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Dani Martín substituirà Roger Pallarols al capdavant de l'Atlètic Terrassa. L'ex seleccionador espanyol doncs, tornarà a ocupar la banqueta de Can Sales. Pallarols, que ha dirigit el primer equip les últimes set temporades, ha guanyat tres lligues i dues copes del rei, entre d'altres campionats d'hoquei sala. Roger Pallarols no continuarà al front del primer equip de l'Atlètic la pròxima temporada. El club de Can Sales ho farà oficial en les properes hores, així com el nom del seu substitut, l'exseleccionador espanyol Dani Martín. Precisament, Pallarols va succeir al tècnic a la Cantí la temporada 2009-2010. Pallarols ha escrit una de les etapes més brillants de l'equip masculí de l'Atlètic. Amb el quadre groc i negre ha guanyat tres lligues i dues copes del rei, entre d'altres campionats d'Espanya i de Catalunya d'Uquí Sala. Precisament l'última copa, la de l'any passat a Can Sales, ha estat el seu darrer gran títol. L'entrenador garenc però, pot eixamplar la seva col·lecció d'èxits amb dos títols més abans d'abandonar la banqueta de l'Atlètic. Un d'ells, la Lliga. L'última la va aconseguir el 2012, tot i que el títol més preuat per al Terrasen seria fer-se amb la seva primera Eurohockey League, després d'aconseguir la classificació per la Final Four de Barcelona. Tot apunta a que Pallarols, actual seleccionador masculí sub-21, no es desvincularà de l'Atlètic, ja que es mantindria dins l'estructura esportiva de l'entitat. I més ok, el Club Deportiu Terrassa i el Reial Club Polo han restablert les seves relacions institucionals després de les converses de les darreres setmanes. Recordem que el Club de les Pedritxes va trencar relacions amb l'entitat barcelonina el 2012 arran del fitxatge de Xavi Llonart. Les noves juntes directives, encapçalades per Maria Lara i Curro Espinós, han decidit esmenar aquesta situació, refent els ponts de cordialitat entre aquestes dues entitats centenàries. Un primer pas d'aquest restabliment de relacions arribarà aquest estiu amb la presència d'equips del Polo a la setzena edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hockey que organitza el Club Deportiu Terrassa a les seves instal·lacions. Per contra, el Club Agarenc també participarà en la propera edició del Torneig de la Immaculada del Polo. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha perdut amb la selecció d'Argentina per 3 gols a 2 en partit que s'ha jugat aquesta tarda a València. Aquesta derrota es produeix després de l'empat a un gol aquest dimecres en el primer dels 3 amistosos que està disputant precisament contra Argentina a les instal·lacions de Veteró a València. L'equip de Fred Soyer, amb una àmplia representació de jugadors terrassencs, està concentrat a terres valencianes per seguir preparant els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. En els dos primers quarts hi ha hagut ocasions per a totes dues seleccions, però s'ha arribat al descans amb empat a zero. Els quatre minuts de la represa, però, la connexió garenca entre Pau Quemada i Xavi Lleonard permetia aquest últim posar per davant Espanya. Argentina, però, empatava també en aquest tercer quart, quan Facundo Calioni aprofitava una bola dins l'àrea per fer el definitiu empat a un. Com dèiem, aquest dijous totes dues seleccions s'han tornat a veure les cares, amb derrota d'Espanya 3 a 2 davant d'Argentina. Parlem ara de futbol i solidaritat, i és que el Terrassa ven entrades anticipades a només un euro i guardioles solidàries per al partit contra el Júpiter a l'Olímpic. Els beneficis aniran a parar a la ONG proactiva Open Arms, que treballa en tasques de salvament amb els refugiats sirians que arriben a Grècia. Entrades anticipades a un euro. Aquest és el reclam del Terrassa Futbol Club per atraure la seva afició de cara al partit d'aquest diumenge a l'Olímpic contra el Júpiter. A més de millorar la imatge de la graderia en aquest tram final de la temporada, on l'equip de Toni Rodríguez s'està jugant la permanència, la promoció del Club Agarenc té fins solidaris. L'objectiu és recaptar els màxims diners possibles per l'ONG Proactiva Open Arms, que treballa en tasques de salvament amb els refugiats sirians que arriben a l'illa grega de Lesbos i on hi col·labora activament el jugador de la primera plantilla, Samu Pérez precisament el director i fundador d'aquesta ONG i guardonat recentment amb el Premi de Català de l'any 2015, Òscar Camps estarà a la llotja de l'Olímpic i recollirà el xec al final del partit. Tots els aficionats que vulguin retirar la seva entrada anticipada sempre a la zona de general ho hauran de fer passant per les oficines de l'estadi olímpic abans del dissabte a la una del migdia. En poden comprar tantes com vulguin. El dia del partit, el preu de les entrades serà l'habitual, 5 euros a gols i general i 10 a tribuna. La promoció, però, va molt més enllà de les entrades i el Terrassa posarà 3 guardioles repartides per l'estadi per tal que els socis hi col·laborin i es pugui aconseguir així la màxima recaptació possible per a Proactiven Operants. També es poden fer donatius a un compte corrent. I acabem els esports amb un apunt de voleibol referent al cap de setmana. L'equip masculí del Club Voleibol Terrassa es va fer amb la victòria en el darrer partit disputat al pavelló del Bonaire. L'equip agrenc va derrotar per 3-16-0 el senyor B del Club Voleibol Mataró i continua la part alta de la classificació a la segona fase de la segona catalana. El primer set va ser el més disputat. Els terrassencs es van trobar un rival jove però combatiu en cada jugada i no va ser fins al final quan gràcies al seu servei es van emportar el 7 per 25 a 23. En el segon i tercer, el joc dels locals va ser més fluid, amb un atac molt més contundent i una defensa molt més sòlida. El resultat va ser de 25 a 16 i 25 a 17. La propera jornada, el Club Voleibol Terrassa visita els Vikings Volley Prat. Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya més rodatges. Així ho indica la memòria anual de la Catalunya Film Commission referent a l'any passat. De fet, el 2015 és l'any en què hi ha hagut més activitat als platós del Parc Audiovisual i a les localitzacions de Terrassa, amb un augment del 30% en relació al 2014. Terrassa es situa com a quarta ciutat de Catalunya amb més rodatges segons es esperen de la memòria anual de la Catalunya Film Commission referent a l'any passat. Només és superada per Barcelona, capdavantera amb molta diferència, amb més de 3.000 rodatges, i la segueixen l'Hospitalet de Llobregat i el Prat de Llobregat. De fet, el 2015 és l'any en què hi ha hagut més activitat als platós del Parc Audiovisual i a les localitzacions de Terrassa, amb un augment del 30% respecte a l'any anterior. Pel que fa a les produccions més destacades, hi va haver quatre pel·lícules i una TV Movie, entre elles Sequestro, amb José Coronado i Blanca Portillo, i Contratiempo, amb Mario Casas i Bárbara Lenny. En televisió, l'estiu passat, Jazz yes Music and the Mall va gravar al Parc Audiovisual el programa Insuperables, així com també This is Opera, de Televisió Espanyola, i Trencadís, de 8 TV. Els rodatges publicitaris també han anat en augment, amb un total de 43, 13 més que l'any anterior. Oral-B, Volkswagen, Gatorade i Seat Leon, per exemple, van triar Terrassa per ubicar-hi els seus anuncis. En música destaquen les gravacions de Loquillo, Love of Lesbian i Amics de les Arts. A més dels rodatges, el PAC va rebre més de 2.000 persones en visites i trobades, el que suposa un altre rècord a les instal·lacions. Aquest dissabte se celebra el segon mercat de la indumentària modernista. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil acollirà aquesta iniciativa durant tot el matí. Les persones interessades en anar ben vestides a la fira modernista podran comprar, vendre, llogar o intercanviar peces de roba de l'època. Com cada any per aquestes dates, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil està immers en un conjunt d'activitats de promoció de l'època i l'estètica de l'etapa modernista. L'objectiu de totes aquestes iniciatives és difondre el patrimoni tèxtil i preparar adequadament la celebració de la 14a edició de la Fira Modernista de Terrassa, que té lloc els dies 6, 7 i 8 de maig. Per facilitar que tothom qui vulgui pugui anar ben vestit, el museu obre un mercat de reproduccions de de vestits i complements. Es tracta de la segona edició del Mercat de la Indumentària Modernista, que tindrà lloc el dissabte 16 d'abril. De 10 del matí a 2 del migdia es podran llogar, intercanviar, comprar o vendre vestits i complements que s'ajusten rigorosament a l'època històrica i fins i tot reproduccions fidedignes d'alguns models reals. El museu ofereix l'espai i el temps necessaris perquè les persones interessades puguin fer els tractes directes amb les propietàries de les peces de roba. L'any passat, en la primera edició del mercat, hi havia 18 vestits, 12 barrets i una cotilla per triar. Aquesta és una de les activitats que fa el museu abans i durant la celebració de la Fira Modernista per afavorir al màxim la participació de la ciutadania. Des del 2006 organitza tallers per confeccionar vestits i des del 2013 es van afegir els barrets. Unes 200 persones dones majoritàriament, han passat per aquests cursos. El museu posa a la seva disposició les pautes estètiques a seguir i els recursos necessaris perquè les peces siguin com de l'època. Amb aquesta moda tan peculiar, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona i només recordar-los que poden seguir tota l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la Ràdio Municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona nit.